I tenim amb nosaltres en David García. Bona nit, David. Bona nit. Que ell és de Pixel Cream, una empresa que ha sorgit de l'Himnopren Universitari, una empresa de videojocs, que de fet està treballant ara mateix un videojoc per Xnergy, que és així? Sí, ara estem treballant conjuntament amb Xnergy fent l'Atlantis Game Challenge, que sortirà després de Setmana Santa, el 19 d'abril. I de què va aquest videojoc, David? El videojoc, bueno, és una base inicial d'un joc que va estar en el món d'Atlantis, de l'Atlàntida, i bueno, fem una petita base del videojoc i a partir d'allà doncs, els nois, els joves que vagin a Xnergy o de fora d'Xnergy puguin modificar aquest joc, afegir nous escenaris, personatges i fer una mica no, l'evolució d'aquest joc, acabar el joc o poder-lo seguir. Carai, un videojoc obert, no? Totalment. Obert en codi, en tot. Molt bé, interessant. De quina manera us ha servit formar part de la comunitat d'Xnergy? Com ho valoreu vosaltres? Home, molt, molt positivament. Creiem que Xnergy aposta molt per al món de la tecnologia, que últimament està una mica en decadència en alguns aspectes, i el món de, per exemple, la programació i de la robòtica està en creixement continu, i creiem que ja donar-li suport al jovent amb temes com la programació i la robòtica pot donar molt, molt que parlar i molt enfocar una mica no, la carrera d'aquests joves que potser no saben què fer en el futur i amb això els hi poden potser aclarir una mica més les idees. Quan veieu nois com aquest noi últim més jovenet i tal que es vol dedicar a aquest món, com us sentiu? És possible? Els ànims són positius? Els nois veuen possible que treballant la tecnologia es pugui inventar tot allò que encara no s'ha inventat? Sí, no, sí, això és el somni que hem tingut jo, per exemple, de petit, i ara amb les eines que poden donar, i ja no tant reinventar, sinó poder inventar el teu propi videojoc, el teu propi robot, no? I si tens una mica d'il·lusió i de ganes, sempre pots tirar endavant el teu propi projecte, el teu propi videojoc. La cultura dels videojocs i de les aplicacions dels mòbils, com està influenciant aquestes noves generacions de creadors digitals? Com són aquests nous creadors digitals? Aquests venen amb molta frescura, no? Donen aquest toc de lo que et comentava, d'il·lusió, no? I sí que a vegades em sorprèn quan parlo amb algun jove les idees que tenen, la il·lusió, la passió que li posen en fer tots els seus propis projectes, i això aporta que en aquest món ja hi hagi noves idees, hi hagi un mercat molt més competitiu també alhora, però molt, molt potent. Xnergy, que seria un primer esglaó per anar a una escala més gran que us pot oferir Tecnocampus, és un primer pas? Sí, Xnergy, jo crec que si ho pots vincular, et pot enfocar una mica la teva carrera professional o el que vols dedicar-te gran, i després amb tot el suport que et donen que hem estat nosaltres, no? De l'Innompren, que és un programa del rendiment per emprenedors, sí. Després la preincubadora que et donen, la incubadora, són com petits passos de poder fer el teu somni realitat, no? Si vols muntar la teva empresa, doncs a poc a poc et donen la facilitat de poder-ho fer. Has d'anar seguint uns passos i finalment es pot crear una empresa com Pixel Cream. Es pot crear. De moment nosaltres ho hem pogut fer i sí que sense tot el suport que ens ha donat Tecnocampus no estaríem on estem. I sí que són petits passos que has d'anar fent per fer-ho. Molt bé. I per acabar, el factor F de David García o de Pixel Cream? El nostre factor F seria sobretot la passió, no? Passió pels videojocs, passió per lo que t'agrada, o sigui, poder realitzar i fer allò que de veritat tens en ment, i sí, sobretot actuar. O sigui, no només pensar-ho i dir vull fer tal projecte, sinó arriscar-te i fer-ho, i fer-ho realitat, perquè si no sempre queda en fum i és intentar-ho. Molt bé, doncs David García, moltíssimes gràcies. Felicitats pel vostre projecte. Moltes gràcies. I ens anireu explicant què aneu fent. I tant. Fins aviat. Fins aviat.